estic molt adormida perquè estic, són les 7 i ahir vaig amb les meves dues. Estic esperant la classe de ioga i res, estic aquí. Cada matí vinc aquí, em fan un ginger lemon amb mel per emportar i vaig cap allà per agafar una mica d'energia. Però m'he proposat, o sigui, m'hagués quedat dormint, òbviament, però m'he proposat d'anar-hi perquè després em sento superbé. I res, després explicar el dia d'ahir perquè va ser super, super guai. O sigui, primer de tot, vaig, bueno, començar amb ioga, que sempre està bé, i vaig anar amb, bueno, vaig quedar amb el Happy, aquell que havia conegut. I llavors, tot va anar bé. Bueno, primer de tot, vaig anar a una cafeteria, bueno, una cafeteria no, no és una cafeteria, és com un petit local que té un noi nepalí de Katmandú, molt simpàtic, que té com coses, llet de soja, llet de coco, com coses així que està bé, saps? Llavors vaig anar-nos allà, que és molt acollidor i està just al costat del lloc de ioga. Llavors sempre posava gent d'allà de ioga, doncs també van allà. Perquè cada cop me n'adono que només pel fet d'anar veient cada dia la mateixa gent, doncs ja també ens agafes carinyo i vas parlant una miqueta cada dia, llavors, doncs, no sé, ja estic com a gust amb el grup i tal. Total, que llavors vaig anar a aquest lloc i amb el nepalí, doncs, va ser, o sigui, vam estar una estona, no sé, molt maco, tal. Total, que després vaig quedar amb el Happy. I amb el Happy havíem d'anar al Shiva Temple, que és el lloc on diuen que... És que Shiva va morir. Això em va dir, crec. Sí, és que ara em sonava com raro pensar-ho, que Shiva va morir allà. Però bueno, està a dalt d'una muntanya, que no m'esperava que estigués tan lluny ni molt menys, perquè a mi, doncs, els viatges amb moto m'agraden, però no justet, perquè sempre pateixo, o sigui, sempre tinc... O sigui, si torno d'aquest viatge sense haver tingut cap viatge, ai, cap mena de mala experiència, incident barra accident amb moto, haurem d'estar molt agraïts perquè me l'estic jugant cada dia. En fi, doncs vam pujar la muntanya, això que estàvem molt lluny, però les vistes, doncs, molt maques, perquè vas pujant pels tronets, tot verd. El riu Ganges, per cert, ara el veiem tot de color marró perquè és d'època com de pluges, que de fet encara no està plovent gaire, però bueno, és d'època de pluges. Però en realitat pot ser d'un color blau turquesa molt maco, o sigui, em vas estar ensenyant fotos, ahir vaig flipar, o sigui, si ja ara m'enamora el Ganges, imagina't quan és de color blau en temporada, no sé, d'estiu, suposo, o d'hivern, no sé, deu ser preciós. Total, que bueno, vaig disfrutar prou del viatge en moto, però el noi va començar a ser una mica pesat, llavors em deia com coses en plan, el teu somriure és molt bonic, que dius, vale, no passa res, això ja tinc la resposta preparada de, a veure, tothom està molt bonic quan somriu, és veritat, saps? Llavors després em començava a dir que, bueno, com no sé, com compliments, llavors ja li vaig dir com, ai, no m'acaba d'agradar que em facin compliments, em fa sentir una mica incòmoda, perquè ja era com massa, que vaig pensar, ai, jolins, o sigui, vi que estàvem com amics, però crec que ja, no sé, incòmode. Llavors vaig pensar, bueno, clar, serà una bona oportunitat per marcar límits, per si alguna cosa no et ve de gust, no dir, ah, vale, sí, no dir, pues no, saps, i ja està. I llavors, total, que vam anar al temple, vam fer les diferents ofrenes, que això de les ofrenes sempre, pues, m'agrada, ens van posar, pues, tica, vam oferir aigua, llet, mel, coses de menjar, bueno, com mil coses, la gent anava fent càntics i tal, o sigui, aquest tema dels temples, pues, no sé, sempre m'encuriosi, m'agrada. I res, era un temple això de Shiva, si he oït això, Nandi i tal. I llavors, doncs, què més? Ah, sí, doncs de tornada també em va dir que ell sempre diu tot el que pensa i tal i que li agradaria que anéssim a viure junts. I jo, en plan, però què m'està parlant? O sigui, que canviéssim els dos d'hostal i que anéssim a viure junts i jo, en plan, no, saps? I ell allà insistint i jo li vaig donar les raons, en plan, per què no? Perquè m'agradava tenir el meu espai, perquè m'agradava estar sola, perquè a més estic bé al lloc on estic, perquè... però em deia, ja, però jo llogaré un lloc millor i així no sé què, no cal que paguis res. I jo pensant, no, és que no és això, saps? I jo, a més, ens acabem de conèixer, tampoc, bueno, no ho sé, saps? I ja, o sigui, i no em parava d'insistir, jo pensava, hòstia, ja estic marcant el límit, clarament, i no parava, però jo allà, ferma, llavors, em deia, que ara t'has enfadat? I jo, no m'he enfadat, el que passa és que em sembla molt bé que m'ho hagis proposat, en plan, està molt bé, m'agrada que diguis el que penses, però jo també t'estic explicant les meves raons i m'agradaria molt que ho respectessis i que ja està, saps? Vull dir que ja està, no hi ha més. Llavors, al final, va semblar que ho va entendre, però seguim una mica amb la seva dinàmica i tal. Llavors, em va dir d'aturar-nos diverses vegades durant el camí, en plan, per donar menjar als monos o per fer un te o no sé què, i estàs dient, no, prefereixo anar cap a casa, tal. O sigui, com marcant límits, molt clara, estic molt orgullosa, o sigui, que va ser com un bon exercici per mi. I ara, doncs, tinc moltes ganes de respirar una mica d'aquest noi perquè sembla que no entén els límits tampoc gaire, llavors és com que fa mandra. Total, que vaig anar a acabar l'hostal, després vaig anar a menjar dosa, que m'encanta, sempre m'entra molt bé i està de molt bona i a més és barata, o sigui, és perfecte. I després vaig anar passejant fins a la llibreria on havia anat a comprar els llibres. Vaig estar una estona xerrant amb els dos botigues, bueno, perquè clar, ja vam dir, com que vaig estar tanta estona aquell dia, doncs ja, doncs vam establir una bona relació.
i després estava parlant amb els botiguers, amb estar, pues, sí, comentant la jugada. Després volia trobar una targeta, una SIM card pel mòbil, cosa que no va ser possible, però bueno, ja intentaré trobar-la avui. I llavors, després de pujada, vaig anar a parar a la botiga del Nepalí un altre cop. I llavors vaig seure allà una estona, ell estava practicant guitarra, perquè té moltes hores mortes, practicava guitarra, i llavors de sobte pues va passar algo, bueno, no, és que era una tarda com normal, va passar algo guai, i és que van venir dos persones que estan al mateix hostal on fem lo de ioga, o sigui, a dalt de tot hi ha com una sala amb vidres que donen a la muntanya, tot super idíl·lic, on fem ioga, però és un hostal allò. I es van venir un noi que és de família, o sigui, els seus pares són de la Índia, però ell va néixer, bueno, no, ell de fet va néixer a la Índia, però va viure tota la vida al segon. Justament aquesta carretera és una mica lletja, però bueno, mira, és el que toca, abans és el camí que faig per anar cap a ioga, doncs avui el comparteixo amb vosaltres. Doncs bé, que llavors va venir aquest noi amb una altra dona. Ah, bueno, aquest noi dels pares són de l'Índia, però va néixer a Mumbai, però després va viure a Canadà, ara està vivint a Austràlia i tal, o sigui que és mig western, mig indi, no? I o sigui, parla indi, parla anglès i té com arrel de tot arreu i enlloc. Llavors, bueno, vam començar a parlar ja directament d'espiritualitat i va ser molt interessant. Aquest noi ha fet psicologia, l'altra noia també, bueno, l'altra senyora també ha fet psicologia, també és mig índia. I també està fent una cosa que es diu Conscious Therapy, que també va ser com un concepte nou per mi i bastant interessant. I llavors, bueno, després aquesta senyora va marxar, va venir una altra senyora, vam seguir parlant, va ser com, no sé, tot això com molt interessant i molt una conversa, perquè m'adono que, clar, vaig coneixent gent, però moltes vegades, si són gent local, doncs tampoc molt anglès no parlen. I es notava molt que aquest noi tenia molta facilitat per expressar-se, per explicar coses, que havia estat explorant, que tenia coneixements, però no sé, com que si feia molt, crec que no gaudia d'una conversa a aquest nivell, no? Llavors, bueno, hem seguit xerrant, després al cap d'una estona va venir el profe de ioga amb una altra amiga seva, hem estat també parlant, o sigui, com que tot era com una tarda que havia sigut, o sigui, que tenia pinta, a veure, perquè amb els amics de la llibreria estic a gust, però parlen zero, llavors és més en plan, m'ensenyen paraules amb indi, o també parlem d'algun llibre, però tampoc no llegeixen gaire, bueno, no ho sé. Passejo per la llibreria una miqueta, vull dir que tampoc no és gaire intens. Jo pensava, bueno, serà una tarda així una mica, doncs, perquè estava fent temps, així, una cosa super guai. Doncs que al matí, a la classe de ioga, una noia va proposar que ella sabia contactants i que ens proposava que busqués un espai, li havia demanat la professora de ioga i que aquella tarda podíem allà mateix, al mateix espai on fem ioga, fer una sessió de contactants gratis, que ella havia fet com un entrenament per ser professora, però que tampoc tenia molta cosa de practicar-ho, i que ens oferia a veure si volíem. O sigui, a més aquestes coses a mi, doncs, no sé, em fan com una mica de coses, sempre en plan, em sento incòmode, no, i tal, però sense aquesta oportunitat jo no la desaprofito. Total, que llavors estava com fent temps fins a les 7:30, però vull dir, potser eren les 4, saps, o les 5, vull dir que encara quedaria rato. Però llavors, ja, sí, això, jo pensava que estava fent com camí cap a l'hostal, de fet, quan vaig parar a la cafeteria del Nepalí, del Kumar, i de sobte, doncs, va passar tot això, no, que dius, uah, d'una tarda, que pensava que seria com bastant plana, doncs va ser com superinteressant. Llavors després aquest noi marxa demà i volia comprar una jaqueta com d'hivern. Llavors, total, que em va dir, vols anar a donar molta i tal? I vaig dir, vinga, va. Llavors la vaig acompanyar, vam caminar molt per la vora del riu. Vam fer mitja hora tard a la sala dance, a la contact dance, però bueno, no, igualment, o sigui, encara estaven fent només quasi la intro. Però bueno, llavors vam anar a això, vam anar a la vora del riu, vam posar els peus a l'aigua, buah, el riu, o sigui, molt refrescant i molt inspirador, molt bonic, o sigui, va ser com un moment molt maco i vam seguir parlant i tal, va ser molt guai i després això, vam anar a lo de contact dance, lo de contact dance també m'ho vaig passar molt, o sigui, sí que hi ha moments que quan em desconnectava del cos i connectava amb el cap i començava a pensar i em sentia tímida i bloquejada, doncs no em molava, estava com incòmoda, però bueno, em va tocar amb una parella, bueno, perquè havíem d'anar caminant i al final, bueno, vam fer diversos exercicis, no, però un era que llavors havies d'intentar fer contacte visual amb la gent, que això sempre em fa com vergonya i timidesa, i llavors, bueno, al final vaig acabar com amb un noi com de parella, que pensava que estaven com dos molt tímids, que ens miraven els ulls i començàvem a riure en plan aixes, però després vam fluir bastant bé i sí, i va ser com molt interessant això del contacte, vull dir que va ser, no sé, m'ho vaig passar molt bé. La veritat és que sí. I després vam anar a sopar també al Little Buddha, que jo havia anat, doncs, també com al costat del riu, i bueno, no sé, va ser com tot a l'estre, doncs, molt intens i molt, o sigui, m'agradaria potser reproduir alguna de les coses de les quals vam parlar, perquè realment no tenen desperdici, sí, són interessants, però la veritat és que em fa mandra i crec que no li faria justícia a tot el que vaig com aprendre, i és que va ser com una tarda com molt d'aprenentatge, com molt de corroborar coses,
de confrontar ideas que tenía, de bueno, pues molt enriquidora, la veritat. I estic contenta. I de tot això ja estic arribant, o sigui, us envio un petonet i anem parlant. Hola, bon dia. Avui he anat a ioga perquè he sentit que el meu cos ja no aguantava més i avui estic fent feines de la casa i estic fent la colada. Llavors estava escoltant música però dic, mira, saps què? Sempre faig vídeos mentre estic a una cafeteria o a algun lloc, però trobo que també està bé que veieu que també faig les feines domèstiques i pensava portar-ho a la laundry, però el sabó que utilitzen no fa tan bon olor. I d'igual, mira, ja també m'havia acostumat, ja vaig aprendre a fer-ho, doncs ja m'ho faig jo, i ara. I res, llavors doncs, explico una mica el dia d'ahir, que també va ser molt guai, perquè vaig quedar amb el Mitai, aquest noi que havia conegut la tarda anterior, que em va semblar molt interessant i que realment també trobo que molta gent que em vaig coneixent aquí, doncs, és molt comú no parlar d'espiritualitat perquè tots doncs, busquen més o menys això, tothom fa ioga, bueno, etc. Hi han passat per mil llocs i no, realment, a veure, hi ha històries molt interessants. O sigui, per exemple, he conegut un noi, que justament era la meva parella de contact dance, que és d'Israel. Llavors després de fer el servei es veu que bueno, o sigui, molta gent queda com bastant traumatitzada i després aprofiten i viatgen. Llavors doncs, ell portava uns, crec que, no sé, 5 anys viatjant i res, realment doncs, no sé, una història doncs, bastant dura. Després altres noies, una noia que és de Dinamarca i es dedicava al futbol de manera professional, doncs va fer una lesió al genoll i ella ja no va poder seguir, també porta com no sé quants anys viatjant, ja no té, diu que Dinamarca no és casa seva perquè ja no té la família allà, no vaig preguntar on està la família, no sé, potser passarà alguna cosa, però... I res, llavors ara ella, doncs això, està com pel món. I una altra noia també, hi ha molta gent americana que el que fan també és treballen de professors d'anglès amb xinos, o sigui, fan classes per Skype, online, cada dia té com 7 o 8 classes i així doncs, cobra $20 per hora, que està com superbé, trobo, i ja està, això és tot. Llavors, doncs això, que hi ha com moltes històries i molta gent diferent i que ha sigut guai perquè després de ioga doncs, vam anar tots junts a dinar, perquè com que el Vitai marxava, doncs va ser com una mica d'estalina. I vam anar a un lloc també molt guai, amb vistes al Ganges, vull dir que sempre o sigui, hi ha moltes cafeteries i molts llocs on anar a menjar, doncs molt xulos. Llavors, bueno, això ho vaig deixant aquí, després, quan ho deixaré aquí, després ho esbandeixo tot junts. Vale, llavors, doncs res, després, amb el Mitai, jo i el noi aquest que us dic d'Israel i una parella més americans que no venen a ioga, perquè tot, o sigui, la majoria són com companys de ioga, que alguns estan a l'hotel hostal on hi ha la sala de ioga i alguns no, alguns van, però bueno, hem fet un grupet bastant maco, la veritat, o sigui, estic prou contenta perquè, no sé, estic com coneixent això, doncs més gent, anem fent plans i no sé, mola. També em sento que hi ha com molta llibertat perquè et pots acudir que no has de donar excuses ni explicacions ni res, o que a vegades a mi sento com que, ai, com que em sap greu, doncs no sé com marxar dels llocs o no sé com dir que no vull i prefereixo estar sola, però no, perquè hi ha com molta, com que tothom fa el que vol i ja està. Bé, total, que després vam anar a un temple, el temple de Krishna, i va ser molt guai perquè hi havia uns monjos allà, jo era el primer cop que anava a un temple de Krishna, i va ser guai perquè com que la família de Vitai són de Hare Krishna, o sigui, d'aquesta religió així que tampoc no havia sentit mai a parlar molt, doncs, bueno, típic, sí que a vegades gent, grups de gent que canta Hare Krishna, penses, ostres, aquests, què és? Doncs ara ho he entès una mica millor, llavors vam anar al temple, i llavors hi ha com una figura de Krishna i una de la seva consort i sempre van junts perquè és com l'energia masculina i femenina sempre doncs, complementària, sempre els posen junts. Després també al costat d'aquestes dues figures principals sempre hi ha com dos germans, que de fet un es diu Mitai i l'altre no me'n recordo el nom, però que van venir fa 500 anys una mica com una mena de profetes, com si diguéssim. I van com començar a expandir, bueno, sobretot a la Índia, tot això que estava a causa del Krishna, dels ensenyaments de Krishna.
i encara hi havia com un altre gurú que va escapar-ho com per la resta del món, no? I aquesta és una mica la història. Després hi havia al costat tres figures també, que semblen com de dibuixos japonesos, i són una mica així com bastants còmics, que fa gràcia que estiguin com a un temple, que es diuen Jagannath, la germana i el germà, que també, doncs, no sé, tenen com significat així d'energia, d'això bastant relacionat. Total, que els monjos aquests els van demanar si podien cantar amb altres i tocar instruments, i així ho van fer. I va ser molt guai perquè de sobte la gent va començar a posar picar de mans, aplaudir, ens vam posar a ballar, i va ser com un moment molt guai que mai m'esperava que pogués acabar ballant lliurement a un temple. I llavors, doncs, no sé, mola. I res, i després vaig... Bueno, després això, el Vitalia va marxar, que em sap com molt greu perquè realment doncs vam connectar molt i sincerament crec que és la... O sigui, ai, és que m'estic potser fent un dia, però bueno, jo anava dient que hi ha molta gent com que això, que parla d'espiritualitat, que fan com aquest camí, busquen coses i tal, no? Doncs crec que ell és de les poques... O sigui, sí, de moment crec que l'única persona que he notat com que té un discurs bastant ja com elaborat, però que alhora, sense dir-ho, doncs és molt bona persona, saps? Vull dir que potser molta gent parla d'amor incondicional, del bé, de la consciència, de la divinitat, de no sé què, però no notes, o sigui, sí que notes que s'ho creuen, sí que s'ho creuen, però no notes que realment ho practiquin o no ho sento així, saps? En canvi, a mi, doncs, sí que he sentit que realment és molt bona persona i res, i això, i molt guai. I això és tot de moment, avui no he anat a ioga, això, avui no he anat a ioga perquè m'ho cos, o sigui, m'he aixecat i he pensat que no cal forçar-la tampoc, en plan, si he d'anar a ioga cada dia, porto 4 dies seguits, i és que no sé, necessito el meu cos descansar, llavors he de prendre, bueno, em prenc temps per mi, que també està molt bé, i després he quedat amb aquest noi que vaig conèixer un dia a l'Àrtic, que són com les pregàries del riu que fan al vespre, i que no ens havíem quedat l'endemà, però no ens vam poder trobar al final, llavors hem quedat avui, i anirem a un temple també, tal, bueno, bé, no sé. I ja ho faré explicant. Petonets! Ei! Només volia dir que estic molt contenta perquè amb la gent amb qui vaig parlant, o sigui, perquè després de ioga doncs anem a la cafeteria del nepalí, del Kumar, a vegades, perquè això fa pues, xai amb llet de coco i llet de soja, fa com coses així i tal, encara que no sap fer espuma. Ah, que per cert, vam anar a un lloc i em vaig demanar un caputxino amb bastant d'espuma i sobresortia l'espuma de la tassa. O sigui, vaig fer una foto i tot i dir, ostres, que heavy, saps? Que ben aconseguit, amb llet de soja a sobre. Bueno, tal que, llavors, parlant amb gent, molta gent, no és la primera vegada que està a Rishikesh, perquè tothom, pues, això, torna, o porten des de fa un any aquí, o 6 mesos, o vull dir que la gent està com moltes temporades molt llargues, no? I també molts fan el típic curs d'aquests de ser professor de ioga i tal. I estic molt contenta perquè, clar, hi ha molta oferta i molta varietat, i molta gent que vaig coneixent diuen que han provat moltes coses, però que al Mitra... Hi ha gent que potser ara mateix no està practicant, o sigui, no ve a les classes, però ho han provat, o saps, han explorat diferents llocs, i diuen que el Mitra, que és el meu profe, és el millor perquè té com molts coneixements també, o sigui que et diu bé quins músculs has d'anar treballant cada vegada per no lesionar-te, et fa una explicació, a nivell anatòmic en sap molt, també ho combina amb cantar oms o amb... O sigui, expliquem altres a vegades, vull dir que ho fa com tot molt complet i que a més és molt simpàtic. Vull dir que n'hi ha també que a vegades potser són molt bons professors però s'ho prenen com molt de manera super estricta i són molt exigents, llavors que acabes i estàs com que sí, que són bons profes, has après però no et sents com et faria una abraçada o ai, que bé, estic, oh, que feliç, no sé, que et sents una mica com, saps? En canvi el Mitra doncs, té la capacitat aquesta de, doncs, no sé, fer-te sentir molt a gust i com que tots, això, crea com un ambient de comunitat a la classe que també està molt bé o ell també és com un amic, saps? I res, que estic molt contenta de que ja és el primer lloc que he trobat i aquí ja m'he quedat i que, no sé, és bon profe, saps? Però per altra banda, pobre, em sap greu perquè l'altre dia estàvem parlant i volia anar de viatge, bueno, volia anar un temps a Dharamsala, però diu que al final no, perquè no té diners i tal, i llavors és com un... Em sap com greu que cada dia dediqui 3 hores a fer classe, cada dia, sense excepció, i clar, no cobre res i tal, llavors, o sigui, la gent, o sigui, alguns i tal, i jo també li vaig dir com, però a veure, si no vols cobrar, vale, ho entenc, però almenys posa una capsa d'aquestes de donation box, en plan, doncs que la gent posi, i si algú pot donar, doncs 100 rupies, doncs mira, això, saps, 100 més 100, si hi ha cada dia 20, 25 persones a la classe... Doncs ja són, ja és cosa, saps? Però no li agrada demanar i que en part doncs em sap com greu, en plan, o sigui, que penses, ai mira, sí, que bé, saps, és gratis, però jolín, pobre, no sé.
En fi. I res, llavors també dic que estic com contenta d'haver fet la bugada, però també dic que no m'agrada, o sigui que inverteixo molt temps sempre, es fa molt llarg, netejar, es van dir, tal, tal, bueno, en fi, s'ha de fer, es fa. I ja està, estic molt contenta i us envio molts petons.